Soc Guillem Genové, candidat a l'Entesa per Palafrugell a les eleccions del 24 de maig. Som un grup de ciutadanes i ciutadans amb les ganes i la il·lusió necessària per treballar amb honestedat, transparència i visió de futur per un Palafrugell que té com a gran repte en els propers 4 anys sortir de la crisi. Els nostres dos eixos principals són el primer, prioritzar les polítiques socials i la segona, estimular l'activitat econòmica. Per què les polítiques socials? Perquè estan lligades als sectors més febles i hem d'atenuar els efectes de la crisi sobre ells. I l'activitat econòmica és el que ens ha de fer créixer i anar endavant. Volem reformar l'Institut de Promoció Econòmica amb plans de desenvolupament local i amb la col·laboració del sector públic i privat basats principalment en els recursos propis. Aquest esforç ens ajudarà a crear llocs de treball que tant ens falta ens fan en el municipi. Hem de promoure la incorporació dels joves sense activitat a la vida social i cultural de Palafrugell, amb plans especials des del Servei d'Ocupació Municipal, des de l'àrea de Ciutat Educadora, programes de formació i participació en l'activitat cultural. Incentivar a la creació d'espais d'oci per joves al municipi. Utilitzar els espais que tenim per promocionar artistes i col·leccionistes locals. Fer un pla anual d'utilització de l'espai de la Bòbila per crear activitat econòmica, oci, cultura. Referent a polítiques socials, volem reforçar l'oficina d'habitatge per evitar desnonaments i fer polítiques actives per dotar d'habitatge als ciutadans de Palafrugell. Després de 12 anys d'experiència de gestió, tenim una visió elaborada, pròpia i constructiva que ens permet i garanteix fer una política per un Palafrugell millor. I nosaltres, jo vull dir que tenim un fet diferencial de tots els altres grups, que amb la meva persona de cap de llista puc tenir plena dedicació al servei del municipi si els ciutadans i ciutadanes ens fan confiança i surto elegit. Volem fomentar la integració cultural de Palafrugell, realitzant programes de convivència i coneixement mutu de les diverses cultures que conviuen a Palafrugell. Volem canviar la gestió pressupostària limitant a inversions i redirigir serveis positius cap a polítiques socials. Treballarem pel manteniment d'una sanitat pública i de qualitat per a tothom al municipi. Volem facilitar la creació de nous negocis i donar suport a l'emprenedoria. Volem elaborar un pla d'educació higienico-sanitària. Fomentarem l'ús de la bicicleta. Fomentarem polítiques de millora de recursos energètics i les formes d'ús de les mateixes en l'àmbit públic i privat. Millorarem la supervisió i el control de les empreses de servei. Estudiarem la constitució d'una empresa pública de serveis per recuperar la gestió pública. Recuperarem com a eix estratègic per a projectes ciutat educativa. Revisarem el pla educatiu de ciutat. Integrarem els equipaments esportius a les polítiques locals de la promoció de l'activitat econòmica. Establirem programes estrictament controlats de lluita contra la pobresa energètica amb control administratiu. Volem elaborar un pla de salut pública per a la millora de la qualitat de la vida dels ciutadans del municipi. Incorporarem polítiques educatives en matèria de reciclatge i estalvi energètic. Reclutarem el regidor de barri per aconseguir millor comunicació entre la ciutadania i l'Ajuntament. Entesa és il·lusió de canvi per un futur millor, per un Palafrugell millor. Vota Entesa. Vota Guillem Genover.